Avui és per a nosaltres una satisfacció el poder-los anunciar ja els noms dels guardonats d'enguany. L'alta distinció, el que és la distinció més important, quasi que vostès mateixes ho podien dir, i no pot ser sinó tot el col·lectiu dels sanitaris de la província de Castelló. La Diputació de Castelló no pot sinó reconèixer la labor de tots els professionals de l'àmbit sanitari, que vostès bé ho saben, tots bé ho sabem, des de març de l'any passat estan lluitant en primera línia contra la pandèmia provocada pel Covid-19. El mèrit esportiu, la distinció serà per al Club d'Atletisme del Playas de Castelló. A ningú tampoc descobrim el Playas. Sens dubte, parlar del Playas de Castelló és parlar d'un club enorme que porta la imatge d'aquesta província a nivell nacional i a nivell internacional. Una altra també, que seria la del mèrit a les arts per a Manuel Vicent. Manuel Vicent, todos lo sabemos, de la Vilavella, es autor de numerosas novelas, obras de teatro, biografías, libros de viaje, y gran parte de su obra tiene a la prensa como apoyo, donde ha publicado numerosos artículos que han sido recopilados como libros. El mèrit solidari serà per al Banc d'Aliments i Food Ration for All. Hem viscut un any complicat, amb moltes ombres, però també amb enormes llums. I creiem que és de justícia visibilitzar el treball de tants col·lectius, com el Banc d'Aliments de Castelló, una organització sense ànim de lucre que funciona en tota la província gràcies al treball de nombrosos voluntaris. El seu principal objectiu és obtindre aliments en perfectes condicions de consum i redistribuir-los gratuïtament a les persones. I acabem en l'última, el mèrit innovador, que serà per a l'ITF, també per a l'Institut de Tecnologia Ceràmica, que té ahir més de 50 anys ja d'història i que l'avalen en tots els seus àmbits d'activitats a aquest Institut de Tecnologia Ceràmica, a l'ITC, que és clau per a la constant evolució d'una indústria fonamental per a aquesta província.